Fa un segle la telefonia es desplegava ràpidament per les ciutats. Tots els cables eren aeris i connectaven la central amb cada aparell individual. Una teranyina de fils telefònics travessava el cel sobre Barcelona. La solució a aquest caos havia de venir amb l'automatització i el soterrament. 100 anys més tard, l'evolució del cable de coure a la fibra òptica i la incessant demanda de més ample de banda ha portat nous problemes. Com al barri de Sants, amb un variat patrimoni arquitectònic, però hi ha elements que el distorsionen. Hi ha cables, caixetins de fibra òptica que estan passats sense criteri, i cada companyia, cada cop que arriba a fer una instal·lació, torna a passar cables i segurament molts d'aquests cables que tenim penjats ja no estan en funcionament. Patrimoni cablejat és l'etiqueta amb què historiadors i veïns pengen a Twitter fotos d'instal·lacions de fibra òptica que malmeten el paisatge urbà. Aquí estem davant de l'antiga vaqueria que hi havia a la carretera de Sants. És un edifici de principis del segle XX. Tenim aquests caps de vaca que ens expliquen que era una antiga vaqueria i s'han posat els caixetins sense tenir cap mena de respecte sobre aquests elements. La Llei Estatal de Telecomunicacions del 2014 defineix la fibra òptica com un servei d'interès general i permet posar cables a les façanes gairebé sense limitacions. Mentre no hi hagi una normativa que t'expliqui com es pot fer, queda a criteri de l'instal·lador. En molts casos són empreses subcontractades, que segurament estan treballant a preu fet. A la Creu Coberta, a Hostafrancs, els comerciants denuncien la mala imatge que creen les instal·lacions i la impunitat de les operadores telefòniques. T'obliguen a vegades, quan fas una reforma o unes obres, a complir 1001 requisits. En canvi, els cables es poden posar on vols. Doncs no ens sembla de rebut. I, per tant, el que exigim és que l'Ajuntament es posi les piles amb això. L'Ajuntament de Barcelona ha assegurat a TV3 que ha fet requeriments a companyies telefòniques per complir l'ordenança del paisatge urbà que obliga a eliminar o reconduir instal·lacions que perjudiquin la percepció de les façanes. A Ciutat Vella, aquest edifici amb elements gòtics és anterior al segle XV. És un bé cultural d'interès local. L'ordenança municipal prohibeix col·locar cables a la façana dels edificis catalogats, però al barri gòtic són ben visibles. Aquestes instal·lacions són un mal de cap per als arquitectes que fan rehabilitacions. Ens trobem davant de dos palaus, diguéssim, neoclàssics de començaments del segle XIX, catalogats tots dos, amb intervencions recents, una fins i tot en curs, i el primer que veiem és un desgavell de cables que s'acumulen a la façana que perjudica la imatge patrimonial de la restauració que s'ha fet amb tot bon criteri. Com són companyies privades, se'ls costa molt de preveure un pla d'inversió que representi el fet de poder soterrar totes aquestes línies en els grans trams de ciutat i en els centres històrics d'aquesta ciutat. Les empreses de telefonia consultades no han volgut fer declaracions a càmera. Esperen que les administracions prenguin la iniciativa per posar d'acord tots els operadors i avançar amb el soterrament.